Senyor Jaume Pedrós, bona tarda. Bona tarda. Benvingut a Terrícoles. Gràcies. Vostè porta 24 anys a la Junta del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona, en diferents càrrecs. Ha estat vicepresident, tresorer, diferents càrrecs. Tresorer no, com a mínim secretari. Secretari durant... des del 94 fins al... el 2010, doncs... I després vicepresident... 16 anys, vicepresident 4 anys... I el 14 va ser escollit president, i sí. Ara, el gener passat, ha sigut reescollit, sense oposició, val a dir. Sí. O sigui que ha sigut còmode aquesta vegada, molt tranquil·la aquesta elecció. El fet en si, segurament, ara mirat en perspectiva, algun motiu d'haver-hi relacionat amb la feina feta durant 4 anys, que ha estat molt intensa, amb circumstàncies molt complicades per la professió, però jo entenc que va ser un acte de reconeixement, de revalidació de la confiança del conjunt de la professió sobre un equip que ha fet les coses d'una determinada manera. Perquè vostè és metge de família, va ser diputat per Convergència Democràtica al Parlament de Catalunya, treballa ara a la medicina privada. Això fa bastants anys, sí, ja, també. Bueno, però és la seva biografia. Sí, no, però és que ara estava pensant... Sí, sí, el del 88, 89, sí, sí. 95. No es preocupi perquè els espectadors tenen una fitxa, tenen la fitxa. que surt. Bé, en tot cas, amb tota aquesta experiència a la Junta, tants anys a la Junta del Col·legi de Metges, que és una talaia extraordinària sobre la professió, com veu aquests 10 anys darrers de crisi econòmica i canvis sociològics? Com ha canviat la professió? Com està ara la professió? La professió està... i el sistema sanitari, perquè parlar de la professió també és parlar del sistema sanitari. Estem en una cruïlla històrica condicionada per molts aspectes, alguns de positius, altres, com totes les crisis, ens deixen una situació de moment dolenta, d'amenaces, però jo entenc que de les amenaces i de les crisis en poden sortir grans oportunitats. Podria concretar? Miri, per exemple, i vostè això ho coneix perquè també n'és en part un mèrit de persones com vostè, quan es va conquerir un sistema universal i gratuït per tots els ciutadans, que ha estat una de les grans conquestes que ha tingut la nostra societat, i que això està en amenaça, i ho hem vist ara recentment amb la suspensió de la llei que va aprovar el Parlament de Catalunya, que ho reconeixia, doncs bé... La preocupació, jo crec, de la major part dels agents del sistema sanitari, sindicats, de les pròpies patronals, els partits que han optat majoritàriament a governar, però després els agents professionals, totes les professions, estem a favor de mantenir no només els valors universals del sistema, la universalització del sistema, sinó els valors que l'inspiren, que són el de justícia, el d'equitat, el de qualitat, i el que jo crec que hem de fer l'esforç és tots plegats de rumiar com fem això amb el temps sostenible i, sobretot, continuar oferint aquests valors. No? I aquí és on està el repte, i no només nosaltres, països del nostre entorn més avançats fa molts anys que tenen aquest debat de com fer compatible el sosteniment amb el manteniment d'aquests valors. I la crisi suposo que també s'ha notat molt en quant a recursos. Les consultes estan més massificades, els metges tenen més pressió assistencial i també hi ha el repte de la modernització de les noves tecnologies. Com ho viuen això els metges? Miri, és obvi que això ha estat un cop molt fort, molt dur. També ha estat un cop de realitat perquè ha fet que es plantegessin aspectes del sistema sanitari que alguns feia anys que anàvem dient que era necessari posar sobre la taula. Un era el del seu finançament, el de la seva sostenibilitat, parlar de models d'eficiència, no des del punt de vista econòmic, sinó des del punt en termes de salut. I això, podríem ser que seria la part positiva. La part negativa és que, evidentment, hem treballat, si ja estàvem en situacions d'insuficiència, això el que ha fet és aguditzar-ho molt més. On ha anat, que era lo fàcil fer les retallades, és sobre els salaris dels professionals. I, de fet, jo haig de dir, ho hem dit moltes vegades, i també ho diu, però s'ha de tornar a reconèixer, si aquests anys la qualitat bàsica del sistema entesa en paràmetres objectivables. És obvi que hi ha llistes d'espera i l'atenció en segons quins àmbits ha augmentat. Però amb allò que és la fibra, l'element nuclear, si s'ha mantingut, ha estat pel compromís de tots els professors, no només dels metges.
que tot i veure reduït el seu sou, inclús a vegades amb un 20%, doncs s'han mantingut. I és veritat que nosaltres hem prioritzat sobre un aspecte que vostè ha dit que era bàsic, que és el de les inversions. Els professionals sanitaris, com que l'element vocacional és molt important, mentre l'atenció al ciutadà la puguin veure reflectida i els equipaments que, amb els quals han de treballar es vagin utilitzant, es vagin modernitzant, diguéssim que el tema dels salaris no ha estat en l'element de reivindicació inclús del propi col·legi professional, sinó ha estat el manteniment, com a mínim, del que és la partida d'inversions. Els estàndards d'assistència, diria, no? Perquè, a més, coincideix aquests 10 anys de crisi, de retallades, d'increment de la pressió assistencial, amb també un canvi sociològic dels pacients. Els pacients estan canviant, també, i això els metges suposo que ho acusen. Per això deia que... Diríem que tenim un pacient més impacient, ara. Bueno, sí, segurament en alguna part està bé, perquè és un pacient més informat, més empoderat, i això és bo. Amb algunes vegades potser no tant perquè és un pacient que, o és un ciutadà en el qual li hem generat unes expectatives entre uns i els altres com si tot fos possible, estigués els mitjans, sobretot els professionals que més ho han utilitzat, els propis mitjans, els propis polítics, de donar la sensació de que el sistema sanitari només era un dret però no hi havia deures. Hi ha deures. De fet, els països més avançats del món, i miro cap als països nòrdics, que tenen sistemes sanitaris en els quals nosaltres ens hem inspirat, els països com Catalunya o Espanya, és un sistema que la gent està molt educada en l'ús dels serveis públics i el sistema sanitari el cuiden moltíssim. I jo entenc que l'hem de cuidar tots més. I la primera, és obvi que l'assignatura més important és que necessitem més recursos econòmics. Però necessitem pensar també el sistema sanitari amb una altra mirada i té a veure amb que el ciutadà no el podem tractar de subjecte infantilitzat que li donem tot i li creem. No, no, el ciutadà té que participar molt més de la, no només de les preses de decisions sobre la seva salut, sinó inclús de com vol que s'organitzem. De fer sostenible el mateix sistema. Això mateix, però també de la seva salut. Clar, és un ciutadà molt més informat. A vegades potser és biaixadament, perquè el doctor Google a vegades no ens ajuda gaire, però vol decidir on vol ser atès, per qui vol ser atès, fins quan vol ser atès. És un ciutadà, o una part molt important d'aquest ciutadà, amb malalties cròniques, sovint discapacitat, que les pot portar finalment a la mort o a una situació d'invalidesa molt greu, i que, per tant, podem fer previsió d'aquestes situacions. Que planteja problemes ètics importants. Bioètics molt importants, però que poden ser grans solucions. Per exemple, aquí a Catalunya vull significar que fa uns anys van sortir forma de com es podia atendre millor en els pacients en situació de malaltia avançada no oncològica. Ja es va fer un gran avanç amb tot el tema de la malaltia oncològica terminal, però la malaltia no oncològica molt avançada, de prendre decisions avançades, pactades, per tant, molt des del consens, molt des del diàleg amb el pacient, amb la família, molt des de posicions bioètiques, que podrien encara millorar aquesta assistència. Insisteixo que el pacient, en totes aquestes condicions, a més és un pacient que domina tecnologies. El metge a vegades menys que el pacient. I el metge que no domini tecnologies ja és ara un analfabet, perquè... Escolta, aquí hem fet coses molt importants, per exemple, tot el de la recepta electrònica, la història clínica compartida, o la recepta electrònica, que són coses nascudes aquí a Catalunya, han estat grans instruments per millorar el sistema. Bé, però amb tot això hem de continuar, i el metge del futur, que li haig de dir que fonamentalment serà dona, ha de ser empàtica més que mai, ha de ser molt pròxima, ha d'ajuntar, per una banda, coneixements i ser molt competent, però al mateix temps ha de ser molt propera, amb valors i amb formació bioètica. Ha de conèixer tecnologies perquè serà possible, ja és possible. De fet, més que ja si és possible, ja s'estan fent visites a domicili sense... Telemàtiques. Clar, i per tant, tot això ja està aquí, no? és una realitat. És evident que un dels canvis més importants que vostè mencionava ara mateix és el de la feminització de la professió. De fet, ara de les facultats surten més dones com els metges i segurament a la base de la piràmide professional sanitària majoritàriament són dones, no a la cúspide. Ja no és una piràmide, és un bolet, és diferent. Però a la cúspide n'hi ha molt poques encara, no? Suposo. Quins canvis comporta això per l'organització sanitària? S'ha de replantejar l'organització sanitària pel fet que s'hagi feminitzat? Segur. No tant per una raó de sexe. No, evident.
perquè la cultura de dels joves s'assembla... És a dir, una dona de 30 anys i un home de 30 anys... Hem de pensar dues coses. Tots dos volen conciliar, per entendre'ns. Això mateix, el valor de la conciliació ja és un valor adquirit també pels homes joves. També haig de dir que, a diferència de la majoria de les professions, els metges joves s'incorporen al mercat de treball molt més grans que les restes i quan han acabat el seu període de formació, tenen de facto, 30 i pico. Pràcticament són 30 o una mica més de 30. I, per tant, això amb la dona encara tot això és una càrrega afegida, però és obvi que el tema de la feminització està introduint elements molt positius. És a dir, vostè em diu, això està sent positiu o negatiu? Miri, jo, la meva percepció jo és que... Jo sempre ho veig com a positiu, eh? Jo ho veig, no, perquè hi ha gent que ho pot veure... Que... És veritat, era una professió masculina, jo que sóc de família de metges, he vist la professió masculina i l'he vist tota la transformació. Masculina la meva... i paternalista. I en molts aspectes masclista, sí. També. S'ha de dir tot. Això no ha canviat, suposo. No sé si masclista, suposo, però no? Paternalista ho era. Jo crec que hi ha aspectes del paternalisme que no, són, que no és bo que marxin de la pràctica mèdica, però és obvi que la introducció de l'element femení a la professió li ha donat una mirada diferent, molt més, segurament, més holística, molt més... Més centrada en les cures. Bueno, no només, perquè tenim... És a dir, a vegades també ja tenim tendència a pensar que les dones, les infermeres, tenen, estan molt centrades en les cures, però a vegades pensem que les dones estan més centrades en les cures. No, també són tecnològiques, suposo, no? Tenim dones molt punteres a tots els sectors. Ara, sí que és veritat que en una professió que en aquest moment ja, encara que sigui el total un 51% dels 33.000, gairebé 34.000 metges que tenim a l'àrea de Barcelona, 42.000 que hi ha a Catalunya, el cas de les dones, és a dir, el cas dels professionals en actiu, aquest percentatge encara és més gran. I els propers anys encara ho serà més. Però seran dones joves, que no només voldran conciliar, és que voldran fer una família. Clar. I, per tant, la dificultat, o el repte, més que dificultat, el repte està en com convertir això en un actiu de transformació del model. Nosaltres, des del Col·legi de Metges, jo personalment defenso que la justa reivindicació de la conciliació no ha de caure en el sac de les reivindicacions, una més reivindicació laboral, sinó que ha de ser la gran excusa de transformació del model sanitari. Miri, per fer-lo com? Molt més àgil, més desburocratitzat, que empoderi més els equips. Més eficient. Més eficient, perquè si tu tens un equip fonamentalment de dones d'un servei, si tu els empoderes, home, òbviament formant amb gestió, però els dones un pressupost amb una devengada de comptes, és a dir, amb transparència, però els dones capacitat d'organització, el tema de la conciliació, més que ser un problema a resoldre, és el gran dinamitzador de canvis. En un moment en què la propera dècada es jubila un terç de la professió activa. Clar. Per tant, el gran debat és, necessitem més metges, quants metges? Ningú ho sap. Però jo estic convençut que necessitem més metges, però probablement, com que el nombre que tenim ara no és fruit de cap planificació, sinó que és fruit d'uns històrics que moltes vegades eren d'improvisació, jo entenc que amb la situació actual es podrien millorar molt més els paràmetres del professionalisme, entès no només des del punt de vista d'autonomia, sinó també de guanys de promoció personal, professional i òbviament de condicions laborals, perquè haig de recordar que les condicions laborals són les més febles. Per tant, el tema aquest pot ser el gran revulsiu, perquè potser amb menys, tot i necessitar més metges, potser no amb tants com tenim ara, però més ben organitzats, amb més simplificació burocràtica i amb més autonomia, és possible que el pacient, l'usuari, estigui més satisfet, però els professionals també. Seria excel·lent que els gestors del sistema sanitari públic pensessin que posar dones al capdavant d'aquesta organització pot millorar molt l'organització. Aquest és el gran repte. I em sembla que no ho tenen tan clar perquè les estadístiques no ho corroboren, però si seria si es posen les condicions, sí, ha de ser possible. Exactament. La qüestió és, de totes maneres, que sobre aquesta, diríem, aquests canvis sociològics s'hi afegeix en aquests moments una situació de precarietat
com mai no havíem vist probablement a la professió mèdica. Vostès han fet al col·legi un informe en el que parlen de que un de cada tres metges en actiu treballa en condicions d'inestabilitat, un de cada tres. I entre els menors de 45 anys, la meitat treballen en condicions d'inestabilitat. Vol dir que sense un contracte estable. Es pot fer bona medicina, per molt vocacional que sigui, en condicions laborals de precarietat, d'inestabilitat, d'incertesa respecte del futur? De moment s'ha pogut fer perquè els professors són molt, molt conscients de que la situació en el país ha estat fins ara d'incertesa. Ara diuen que hi ha elements optimistes del punt de vista de creixement econòmic, però és obvi que nosaltres som conscients que el carrer fa molt fred. Yeah. És a dir, que nosaltres, com a professió, jo li haig de dir que no, pràcticament no hi ha atur. Hi ha precarietat, però atur no n'hi ha. Però hi ha molts ciutadans que estan en situació d'atur. I, per tant, no podem plantejar algunes reivindicacions perquè podrien semblar que són insolidàries o irrespectuoses respecte als altres. Però sí que podem dir que el manteniment d'aquesta inestabilitat, i d'aquesta incertesa, d'aquesta precarietat, sí que pot acabar afectant la qualitat del sistema. I, per tant, en tot cas, jo el que demano és als que ens representen, els polítics, tots, de tots els colors, quan diuen és que Catalunya, és igual, l'estat espanyol té un sistema sanitari d'excel·lència. És veritat, d'acord amb els paràmetres que hi ha al món, amb resultats de salut, és dels millors. És veritat que costa, amb el que dediquem, deu ser el millor del món. Però jo crec que no es pot continuar defensant que tenim un sistema d'excel·lència pagant uns sous indignes. I a la privada, sous de 8 euros l'hora? Sí. Són sostenibles aquesta remuneració de professionals que han estat 12 anys estudiant, que són especialistes de primer nivell? I cada vegada n'hi ha més, sí, sí. I cada vegada n'hi ha més. Bueno, això ho hem denunciat. Això té a veure molt amb la guerra de pòlisses que hem viscut aquests anys, amb la concentració amb algunes companyies sobre altres, en la qual no s'ha parlat del valor afegit que té aquest sistema alternatiu, que per l'altra banda l'utilitza el 25% del ciutadà, i que sort també pel sistema públic, que hi ha un 25% de ciutadans que tot i participar en el finançament del sistema públic opten per un sistema privat. Però jo haig de dir-li als ciutadans que no totes les... No, és a dir, no, que utilitzin bé el seus dret i utilitzin el seu deure de llegir bé les pòlisses que contracten, que es mirin bé la lletra petita, que, escolti, el Col·legi de Metges té una oficina per atendre el ciutadà, però no totes les pòlisses són iguals. Hem demanat a l'administració que en aquesta guerra de pòlisses i de preus intenti intervenir per evitar el monopoli o la hiperconcentració sobre uns quants que acaben dominant un mercat que ha de ser competent, inclús de les pròpies clíniques, en el seu moment vam fer-ho, perquè les regles del joc siguin el més transparents i perquè el ciutadà pugui sempre acabar optant amb llibertat, però coneixent-ho. Necessitem que les regles del joc es defineixin, i això qui ho té la responsabilitat és l'autoritat, en aquest cas l'administració, i és el que venim demanant els últims anys. No ens han escoltat gaire, però ens farem sentir més quan tinguem govern. Suposo que és això quan, a lo que es referia quan en el seu programa, en les últimes eleccions, parlava de que vetllarien per evitar qualsevol excés de posició dominant de les companyies asseguradores i que es prenguin decisions sense coneixement dels facultatius per part de les asseguradores. Sí. Quin tipus de decisions prenen? Pues miri, que no són... Exclusions de quadre. Miri, ara... Exclusions... Miri, ara li posaré un exemple. Una companyia que tot just fa un parell o tres de mesos, una companyia ha decidit, perquè feia, no només cobria a ciutadans amb una pòlissa privada, sinó que també tenia ciutadans, diguéssim, funcionaris de l'Estat, o Mufaces, per raons que desconeixen, que poden ser segurament de solvència econòmica, doncs han decidit excloure a la majoria de metges d'un quadre, deixant a pacients que potser feia anys, ho conec perquè jo també hi estic, doncs... Que pagaven la pòlissa? Bueno, que eren de Mufaces, per tant, és l'opció que tenen els funcionaris públics de poder optar pel sistema públic o per el sistema de mútues. Bueno, doncs aquesta mútua concretament els ha deixat sense els metges que els portaven. Per tant, això afecta la continuïtat assistencial. Clar. Poden protestar, dius, però si ens anirem segurament a la companyia i els anirà bé que aquests ciutadans se'n vagin al sistema públic. Però jo crec que el que és el responsable, en aquest cas el Ministeri, home, hauria de vetllar
perquè aquest tipus de coses, primer, no deixin indefensió en els ciutadans, no afecti la qualitat al llarg de la continuïtat assistencial, no afecti la qualitat, i després com a preservi també els drets dels professionals. Perquè, esclar, pel metge jove això acaba no sent gens atractiu. Jo li haig de dir que el sector privat, que genera uns recursos molt importants, que dona llocs de treball molt gran, en aquest moment el promig d'edat de professionals del sector és de 59 anys. És 5 anys més per sobre que la mitja de professionals actius. Això vol dir que el sistema, fora d'uns quants que també s'ha hiperconcentrat, acaba també situant a un professional que surt d'un sistema assalariat amb un altre d'assalariat, però amb menys protecció, que és el que vostè em deia abans. Diu, el sou de, sí, que per poder fer el sou doncs, ha de treballar moltes més hores o abocar-lo a fer unes visites que a la llarga segur que acabaran afectant-se des del punt de vista de qualitat. Nosaltres intentem, també des del col·legi, no només advertir això, sinó garantir als ciutadans que això no es produeixi. Només es queden ja 5 minuts, però no m'agradaria... Passa volant, això, Sí, sí, no m'agradaria acabar aquesta entrevista sense plantejar una qüestió que és polèmica i que afecta d'alguna manera també els metges i el col·legi, és la qüestió de les pseudociències. Ha sortit aquesta darrera setmana un informe del CIS en el que per primera vegada es preguntava als espanyols sobre aquesta qüestió i el resultat és demolidor, perquè el 10% de la població ha rebut alguna teràpia d'això que en diuen alternativa en el darrer any, però que ja algunes d'elles són clarament fraus i enganys, diríem, no? I és molt preocupant la bona predisposició que té la població. El 40,5% no té cap mena de prevenció. És més, hi ha un percentatge molt important, és aquest gairebé la meitat de la gent, que és un diana potencial perquè algú els vagi a dir aquesta medicina que jo l'ofereix és millor que la medicina convencional. I fins i tot hi ha un 18% que recorre la teràpia alternativa perquè pensa que és bona per coses que la medicina no pot curar o no pot guarir. Què han fet? Han fet prou els col·legis professionals per evitar que s'estengui aquest... Perquè hi ha moltes medicines, hi ha molt diferents tradicions, però totes són medicines que no han demostrat en cap moment, en estudis clínics científics, eficàcia terapèutica, i això és molt greu, no? Miri, segurament no hem fet prou. Jo també li haig de dir amb sinceritat que quan jo veig el que han fet els altres, haig de dir que el Col·legi de Metges de Barcelona, jo crec que és de les institucions, no només a Catalunya, a Espanya, sinó jo diria al conjunt d'Europa, que ha fet més iniciatives per posar, és a dir, per orientar quines són les conductes a afegir. El Codi d'Ontologia dels Metges de Catalunya deixa clar quina ha de ser l'actitud del metge quan ofereix un tractament. I quan es tracta de tractaments que no tenen cap evidència, el seu caràcter complementari és el que ha de ser informat en el pacient. Sí, però molts es presenta com a alternatiu i recomanen deixar el tractament oncològic. Quan és alternatiu i es fa per un metge, això és mala praxi. I li vull dir que en l'últim any nosaltres hem inhabilitat a professionals per fer això. O sigui, li puc citar el de fa un any, perquè estan als tribunals, un metge com un malalt terminal. Perquè, clar, qui són els pacients més que vostè deia, els tenim detectats. Hi ha uns pacients que són més vulnerables, malalties que no hi ha un tractament de solució definitiva, o que són degeneratives, o que són invalidants, o que aproximen més a un procés de mort. Doncs l'element de desesperació del pacient i del seu entorn els col·loca en una situació de vulnerabilitat. Clar. De fet, nosaltres vam fer un document molt seriós fa un any sobre el càncer i les medicines, les pseudociències, i que va ser producte, com a conseqüència, haver detectat un augment, que això s'ha produït sobretot a través de les xarxes socials, en el qual hi ha una major impunitat. Però ja no parlem d'aquests casos que han sancionat, que ja els vam conèixer fa 20 anys amb el mètode Hammer. Un sí, els altres no. Els altres són nous. Sí, són nous, però vull dir que ja fa molt de temps. Però vostès tenen al col·legi una secció d'homeopatia i tenen també una secció, no? Una secció de metges homeòpates, que és diferent. Diferent. Ni vull precisar. Vale. Les seccions es van crear amb la voluntat... Però no creu que incorporar al Col·legi de Metges seccions d'homeopatia o d'acupuntura com si fos neurociència o com si fos una altra... No creu que confon? Miri, això, de fet,
el col·legi ja fa un any que ho està revisant i ara prendrem algunes decisions per encara clarificar més. Les seccions no es van crear per donar segell, perquè de fet ja tenen societats, associacions d'això. Es van crear com una forma d'agrupació dels professionals que la practicaven, no per examinar què és el que feien, sinó com ho feien. Perquè aquí l'element central que ha de garantir el col·legi és els principis deontològics de com ofereixes aquest tractament, quina informació estàs donant al pacient i en quines condicions ho fas. Clar, el tema d'aquestes teràpies, quan això es va crear fa 20 anys, el context i el coneixement que hi havia era molt diferent. Però jo li puc explicar quantitat d'agrupacions i iniciatives que vostè ho coneix, que estan entre la frontera, entre la pseudociència. Mm. Per exemple, fa 15-20 anys l'acupuntura i l'homeopatia estaven situades al mateix nivell, i ara ja fa molts anys que s'ha posat de manifest que l'acupuntura amb determinades indicacions té evidència científica. Mm. Sempre les evidències també tenen graduacions, perquè els metges que diguin que no practiquem tot això, també apliquem tractaments o oferim... Però no seria més raonable que s'incorporessin a mesura que van demostrant eficiència? Bueno, però és que, escolti'm, en la pràctica, no vull justificar-ho, o sigui, nosaltres estem lluitant per regular-ho i ho regularem i, a més, ho farem d'una manera molt exemplificada com ho estem fent aquests dies. Jo el que li vull explicar és que, a vegades, precisament, si això es produeix, i no hi ha cap, de fet, cap país del món que ho hagi acabat d'arreglar, és perquè moltes vegades treballem en un espai d'indefinició que té a veure amb que hi ha moltes de les coses que fem els professionals que les evidències no tenen la mateixa intensitat. Ja. El que és important és que el professional, el metge, sàpiga que quan no té evidència, no pot la seva indicació és complementària, mai pot ser alterada, mai pots aprofitar aquella circumstància per apartar, això ja seria el més greu, apartar en el pacient del tractament validat, perquè això és el que en termes jurídics es diu perda d'oportunitat. Sí. Un pacient que es podia curar o un pacient que es podria sanar. Però en tot cas, anem a suposar per un moment que pot haver-hi un abús de caràcter ideològic. Això no és un debat ideològic, no és un debat de llibertat d'expressió. És un debat d'evidència. Jo crec que és important que els ciutadans ho sàpiguen. L'element de debat està en els àmbits científics i després hi ha consensos, guies de pràctica clínica. Mm-hmm. Això no és un debat de llibertat d'expressió. Ara, si això ho fa un metge, si el metge planteja tractaments alternatius, això és incompatible amb bona praxi i, per tant, és causa d'inhabilitació i, per tant, el Col·legi de Metges, almenys de Barcelona, ha actuat i continua actuant per preservar. Miri, ara ho hem fet no fa massa masses, denunciant un congrés que es feia a Barcelona, perquè, escolti, les contradiccions les tenim totes. Escolti, hi ha aquests dies, el propi Ajuntament de Barcelona ha hagut de deixoplugar unes manifestacions que el propi Departament de Salut havia dit, escolti, amb la mètode Hammer, que és la nova medicina germànica, és a dir, el que hem d'ajudar nosaltres és, des del coneixement, a qui ha d'administrar i posar una mica de regles del joc, és a tenir criteris. Okay. Els que hem d'exemplificar han de ser nosaltres. Nosaltres hem de donar exemple i espero que ho puguem continuar fent. Continuaríem parlant, però ja se'ns ha acabat el temps. Crec que aquest és un tema important. En tornarem a parlar, d'aquest tema. Com vosaltres vulgueu, sí, perquè necessita explicació. Sí. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Ho deixem aquí, però un altre dia tindrem ocasió de continuar amb aquesta conversa. Moltes gràcies. Gràcies a tu.